estem ací de nou. Hola! Ja ho hem arreglat. Cuquet, el superheroi. Cuquet, seràs lo que voldràs. Què vos apeteix fer ara? A mi m'agradaria sentir alguna història bonica. Ui, sí, clar que sí. Per a narrar bones històries, anem de tornada cap a la comarca de l'Alacantí, a un poble veí de la nostra ciutat, Mutxamel. Mutxamel és un poble famós pel pa, per l'horta i les séquies. El poble va anar construint-se al voltant de la séquia mare. Avui en dia tenen el barri del Ravalet, d'origen àrab. I fixeu-vos la torre del campanari de la seva església. Era una de les torres de defensa de l'horta. Des d'allà amunt ho podíem veure tot i vigilar per si venien invasors, en el temps en què solcaven la mar totes les cultures. Estos són els voladissos de les seues cases, una meravella de la ceràmica alacantina. També celebren els moros i cristians. Mira la banda de música. I com desfilen. Quin poble més xulo! I té moltes cases senyorials. Fins i tot un palau enmig de l'horta. Aquesta horta va arribar a ser una de les més importants d'Europa. I així diuen que creix la millor tomaca, o tomata, com diuen els mutxamelers. Així visitarem el nostre amic Carl Espina, un gran rondallaire. Que s'acosten, que ja estan així, cuquetes i cuquets! Hola, com esteu? Benvinguts i benvingudes a ma casa, a Mutxamel. És un plaer i un honor per a mi que estigueu així i que vos puc explicar una història. Perquè aquesta història que vos vaig explicar és una història que va tindre lloc a Venècia. Venècia és una ciutat que està al nord-est d'Itàlia. És a dir, que si eixim nedant des d'Alacant, i nedant, arribaríem a Venècia perquè està tocant de la mar. De fet, una vegada a Venècia, no hauríem de trepitjar el terra perquè Venècia està tota plena d'aigua. Podríem nedar entre els seus canals meravellosos i veure la plaça de Sant Marc a un costat. Podríem veure els preciosos carrers. No podríem muntar en bicicleta perquè tot és aigua, però podríem pujar en les góndoles. Les góndoles són uns barcos que tenen ells molt bonicos, que són allargassats i primets, que van conduïts per un gondolieri. Arrivederci Roma. La qüestió, els gondolieris sempre estan cantant, són increïbles. La qüestió és que abans Venècia no estava tota plena d'aigua, era una ciutat normal com pot ser Alacant o València o el poblet que tenim així al costat, com Sant Joan, per exemple. El que passa és que un dia estaven jugant dos xiquets, Giovanni i la Giulia, i això normalment no és cap problema, però en aquest moment a Venècia sí que ho era, perquè eren xiquets del nord i xiquets del sud. Venècia estava dividida entre famílies que vivien al nord i famílies que vivien al sud. Els adults del nord eren molt alts, els adults del sud eren més bé xicotets. I no els agradava que es juntaren entre els xiquets del nord i els xiquets del sud i es posaven molt nerviosos si ho feien. La qüestió és que Gio i Giulia estaven jugant tranquil·lament quan de sobte el pare de la Giulia, que la veu, mamma mia, ma che cosa fai qui? Agarra la Giulia i la castiga tancada a la seva habitació tota la nit. I va tot corrents a casa del pare de Gio, que obre la porta, mamma, che cosa fai qui? I li explica tot el que havia passat al pare de Gio, que també s'enfada molt i castiga el seu fill a la seva habitació. Així es passaren tota la nit molt tristos perquè pensaven que mai podrien tornar a jugar junts. Però la Giulia, que havia estat tota la nit pensant, se li va ocórrer una idea brillant i va dir, ja sé què faré, agafaré els llençols, els lligaré i així faré una corda i podré baixar al carrer. Pensat i fet. Comença a treballar tota la nit i al dematí que baixa i tot corrents es dirigeix a casa de Gio
li tira unes pedretes a la finestra. Gio que l'obre i que s'assoma. Ma què cosa fa tu qui? Li diu a la Júlia. La Júlia li explica tota la història ràpidament. Gio, nerviós, comença també a lligar els llençols i baixen. Clar, Gio i Júlia eren dos xiquets molt llestos. I van dir, si comencem a jugar pel mig de la plaça ens veuran i ens tornaran a castigar, hem de fer alguna cosa per a poder jugar junts. I se'n van anar per carrerons, per carrers estrets on ningú els poguera veure. Però clar, va passar una cosa, i és que quan comences a jugar, entre jocs i entre balls i entre danses, no te n'adones, i això és el que es va passar. Van acabar al bell mig de la plaça de Venècia, a la plaça de Sant Marc, tots dos jugant, reint, cantant, ballant, i clar, els pares que els veuen, molt enfadats. Ma, què cosa fa aquí? Van tots dos cap a ells, els separen i comencen a barallar-se entre els pares fins que ja per fi, quan estan cansadíssims, els diuen «Abbiamo di fare qualche cosa, hem de fer alguna cosa per a dividir Venècia». Van telefonar a tots els obrers de Venècia i van començar a picar un forat gegant que travessara Venècia d'est a l'oest, per així poder dividir per a sempre el nord del sud. Els obrers van estar treballant 24 hores seguides. Quan ja no podien més, van pregar per favore, no hi vogliamo di parare, i els pares que seguien insistint que no, que heu de fer el forat més gran encara. I van seguir picant fins que de sobte, de baix del terra, començava a brollar aigua, una aigua dolça. Quan ho veuen els pares van pensar que era una idea molt bona de fer un riu a Venècia. Van pensar, tindrem un riu, podrem pescar, serà meravellós. Seguiu picant. Però clar, els obrers picaren cap a baix, però també cap a l'est i cap a l'oest. I cap a l'oest no hi ha cap problema perquè és terra, però cap a l'est sí que el tenen perquè estava a la mar. Aleshores, per fi, pum! Arriben a la mar. I comença a entrar aigua, i aigua que no es podia parar. I quan es comença a juntar en l'aigua dolça que havia eixit de baix de la terra, es fa un riu molt ample, molt gran. Els pares ho celebraven, però de sobte comproven que l'aigua estava vessant del canal. Estava omplint tots els carrers. Se'n van corrents a les cases i des de les finestres observaven com l'aigua ascenia. Estaven molt preocupats perquè pensaven que inundaria tota la ciutat. Però de sobte l'aigua para. Estaven molt preocupats, però van pensar, està molt bé així, perquè així d'aquesta manera, amb tot ple d'aigua, els nostres fills, els del nord, les filles del sud, no podran jugar junts. Mentre reien, van escoltar xof, i al nord es sentí també un xof, i al minut, el Gio i la Júlia estaven jugant pels canals, fent carreres a veure qui nedava millor, bussejant, llençant-se pilotes, tirant-se aigua. S'ho passaven la mar de bé. I els pares molt enfadats, ma Gio, Júlia, vine qua, a la casa! I no els feien ni cas, i pensaven saltar, però estaven molt assustats perquè els adults de Venècia no tenien ni idea de nedar. Així que no van poder evitar que tots els xiquets i les xiquetes, tant del nord com del sud, jugaren lliurement, sense cap problema ni cap distinció. I eixa és, cuquetes i cuquets, la raó per la qual Venècia està plena de canals. Moltes gràcies. Espero que vos hagi agradat la història i que el vostre viatge siga fascinant, que estic segur de que ho serà. Oi, quina història tan bonica! Tots a jugar junts, com té que ser! Iaio, ara anem a l'illa? A quina illa? A l'illa d'Alacant! A Tabarca, la nostra illa. Bona idea. Allà baix, mira! Mireu, cuquets i cuquetes, quina meravella de la natura. Tabarca, l'illa plana, l'única illa habitada de tot el país valencià i una de les més menudetes de tota la mar Mediterrània. Mireu el far per orientar els mariners en la nit.
Tabarca és una illa molt turística a l'estiu, però a l'hivern els seus 50 habitants viuen la mar de tranquils. 50? Potser se n'estan tot l'any una dotzena. Cuquet, tu sabies que Tabarca era un refugi de pirates? Pirates? Hi ha tresors? Sí, tota l'illa és un tresor. És una reserva natural marina. Mira la seva fauna. Ui, quants peixets! Els pirates s'amagaven allí abans d'anar a atacar els pobles valencians. I per això hi ha tantes torres construïdes a l'horta d'Alacant. Com la torre campanar de Mutxamel. Molt bé, Cuquet, estàs aprenent molt. Aquestes torres les construïen el veïnat per a vigilar els pirates que s'apropaven des de l'illa i altres punts de la Mediterrània. En arribar les festes, decoren els seus carrers, mengen coques i sardines rostides. Són festes marineres i acaben amb rodes de foc. Cuinen un calder de peix deliciós i fan un arròs a banda de categoria. I mireu, cuquets, veieu aquestes coves? Són les coves del llop marí. Un llop que nada? No, Cuquet. Mira estos animals tan graciosos. Són com foques. Sí, Cuquet, foques de la Mediterrània. Així vivien abans que desaparegueren de les nostres costes. Quina llàstima. Sí, per això és tan important cuidar la mar i la natura. Així, a l'illa de Tabarca, viu el meu amic Piro el pirata. Tío Cuquet, aquí! Cuquetes i cuquets, com esteu? Sabeu qui sóc jo? Jo sóc Piro Parodi Russo, però també podeu dir-me Piro el pirata, l'últim pirata de Tabarca. Voleu saber per què sóc l'últim? Jo abans tenia molts companys i vivíem tots aquí, i me n'anaven cap a Alacant i els seus pobles a robar i robar i robar. Però amb el temps se n'han anat tots a viure al continent. S'han vestit en xaqueta i corbata i així la dissimulen. En canvi jo m'he quedat aquí, en esta cova. Però no penseu que ha sigut fàcil. Al principi no tenia ni joguets, no tenia llibres, no tenia res de res, no tenia ni llum. I alguna cosa havia de fer, perquè sense llum, aquí en la cova, pues no entra massa sol. Així que vaig decidir fabricar-me una torxa. Això és molt important, cuquets. No ho feu a casa, Per a fer una torxa només vas necessitar un poquet de paper de cuina i paper anual que es deixaven els guarros dels turistes que venen aquí a embrutar Mortilla. Així li podia fer un maleret. I ja tenim la nostra torxa, però tenia un problema. Una volta que jo encenia la torxa, tenia el greu problema de que de seguida se cremava tot i tirava una gran quantitat de fum. I així no se podia viure. Així que vaig començar a pensar i vaig veure que necessitava un combustible, algo que cremara en comptes de que se cremara el paper. I em vaig recordar que durant molts segles s'utilitzaven ciris d'oli i vaig a fabricar un ciri d'oli perquè vegeu com se fa. I aquí tenim tot el material necessari. Un potet en oli, un tap al que li hem fet un foradet i alguna cosa que fa la metxa i algo per fer foc. A la metxa li hem de fer un rotllet. El paper de cuina li fem el rotllet i el clavem pel foradet. Una volta que el tenim ja tot clavat pel foradet, hem de mullar bé la metxa en oli i esperar a que tota la metxa quede empapada. I així la deixem un ratet. Una volta que ja està tota la metxa plena d'oli, ja podem encendre-la i tindrem foc per hores i hores i hores, mentre dure l'oli, clar. Una volta que vaig aconseguir poder tindre molts ciris d'oli, mireu quina cava més bonica em va quedar. Però vos preguntareu, aquí
aquí, com és possible que hi hagi llums de color si la flama és de color taronja? Molt bona pregunta, cuquetes i cuquets. Pues veurem, tindre llum per les nits em va poder permetre llegir i llegir llibres de ciència. I vaig poder veure com, depenent del combustible que gastem, podrem tindre flames de molts colors diferents. Voleu veure focs de colors diferents? Pues allà anem. Per a fer focs de diferents colors se necessiten molts ingredients diferents. Mireu, en este primer vaig a tirar només alcohol i veuré una flama de color blava. En este potet d'aquí tiraré alcohol en desinfectant de sabates, o com diuen els científics, àcid bòric. I en este tiraré el alcohol amb el clorur de liti i veureu com cada uno fa una flama d'un color diferent. Ara que tenim tots els ingredients en cada un en el seu potet i abans de pegar-nos foc anem a llevar les llums per a que es veja millor. Que se vagin les llums! Pobres colorets que té. Què, cuquets i cuquetes? Us ha agradat l'experiment? Això és com funcionen els focs d'artifici. Pues si voleu, ara us faig un altre experiment que tampoc heu de fer a casa, A veure què puc fer jo, què puc fer... Ja ho sé! En honor al tio Cuc faré un cupcake del foc! Ara necessite els ingredients. Estos ja són els ingredients que no vengo molt ràpid. Necessitem terra, algo pa cremar, 40 grams de sucre i 10 de bicarbonat i una safata perquè no se mos creme tot. Ara anem a agafar la terra i anem a fer aquí una muntanyeta. A la muntanyeta hi hem de fer un foradet per a clavar tota la nostra barreja. Ahí está. Y un poquet de parafina para que creme bé. Està, cuquets i cuquetes, és lo més perillós, Ara fem la nostra barreja en 40 grams de sucre i 10 de bicarbonat. Un poquet més de sucre i serà més impressionant encara. I ho barregem tot. Una volta que ja està tot ben barrejat, ho tirem al nostre foradet. I ara, és el més divertit, calar-li foc. Us han agradat els experiments? Estudieu i llegiu molta ciència i podreu fer coses meravelloses. Adeu, cuquets i cuquetes! Adeu, tio Cuc i cuquet! Al·lucinant, però el pirata. Has vist el cuc gegant, Yayo? Quina passada! Uau! Ei, Yayo, fem l'última visita? Cuquets, se'ns farà de nit i no portem llums al globus. Va, vinga, una més. Una cançoneta i mon anem. Una cançoneta i mon anem. Una cançoneta i mon anem. Ja. Esta joventut. Vinga, l'última. Eixe, Yayo. Ens n'anem a la comarca de l'Alcoià, no molt lluny d'Alacant, i farem cap al poble de Castalla. Allà trobarem uns músics que estan acostumats a que se'ls demane una última cançoneta. Mireu quin poblet tan fi.
amb el castell coronant al fons. Mireu la serra del Litero, on diuen que viu una serp immensa. I es celebra la festa de les catalinetes, en què els xiquets i les xiquetes canten i es posen un llaç vermell. Ai, ací a Castalla vivia un gran amic meu. Ací mateix, en aquesta casa, l'escriptor Enric Valon, un dels principals promotors de la normalització de la nostra llengua, el valencià. Cuquets, sabeu que hi havia a Alacant una revista amb el meu nom? Sí, el Tio Cuc. Era un setmanari escrit en valencià on feien broma de tot. Va arribar a ser la revista més venuda de l'època. I l'Enric hi escrivia una columna sobre la nostra llengua i d'aquesta manera ens ajudava a escriure correctament en valencià. I també es parlava de les nostres aventures en globus. Sí, Cuquet, érem famosos tu i jo, Tornem a Castalla, que ens posem melancòlics. I així, en aquest poble, cuquets i cuquetes, acaba el nostre viatge d'avui. Anem a trobar els nostres estimats companys del diluvi. El carrer de les tronetes i el carrer de les tronetes, quan tres voltes a passar i les que tinc que passar, Castelluda meua si no me'n vas de soldat, i les que tinc que passar, Castelluda meua si no me'n vas de soldat. Ei! Què passa? Hola, cuquets i cuquetes, com estem? Hola. Com estem, mare meua? Quant de temps sense veure-mos? Què tal? Mireu, és que estem així en Castalla, sabeu que és el diluvi, som de Castalla, i, xica, jo dic, m'apetia massa cantar la jota del Castellut, Perquè no teniu les vistes que tenim nosaltres així darrere, però veiem el castell, el Litero, què més veiem? Pues veiem el Marimó, veiem Catí, veiem... Bueno, la Penya Roja no la veiem. Che, mos escapa algo, però che. Veiem el Carrascal... Ho veiem tot des d'ací. Si és que tenim unes vistes privilegiades. La Serra d'Onil... Xica, sí que la Serra d'Onil no està mal. Pues res, mare meua. Què tal està? Què tal esteu passant en este fes cuquet? Que guai. Jo, mira, m'encanta que estigueu viatjant per tot el País Valencià, visitant Tabarca, bueno, moltíssims llocs. Que sí, tio, que han anat a Tabarca. Que sort, no? Home, jo vull anar allí, mira, el peix està per morir-se de bo. Què dius? Que guai. Sí, i a banyar-se en les seues platges, mira. Que enveja, pues ja me'n vaig. Tu així. Vale, Que damunt de que han vingut a fer-nos la visita a Castalla. Però escolta, ara quan s'acabi jo me'n vaig. Quan s'acabe, ves on vulguis. Però ara anem a estar així, que jo tenia moltíssimes ganes de veure la gent del Tio Cuc, ¿vale? I a les cuquets i a les cuquetes que estan així donant tot de nosaltres. Pues res, què voleu que vos conte? Que així fa una calor, jo no sé vosaltres en Alacant com esteu vivint, però jo estic morint-me de la calor i de la torratera, ¿vale? I res, i mos apeteix molt fer una cançoneta i participar en este Cuquet Fest, que és de lo més... o Fest Cuquet? És Fest Cuquet, sí. Que és de lo més viatger, mos pareix super guai que hàgiu vingut a visitar-nos, i clar, jo dic, si cada munt que venen a visitar-nos no li farem un trosset de la jota al Castellut, per això Dani i jo hem decidit entrar així. Pues sí, en comptes de fer en guitarró l'han fet en timple. Sí, bueno, perquè és el que tenim, però ha quedat molt guai, així un regalet, però no me n'anem encara, ¿vale? Havíem pensat que podíem fer per acomiadar-nos, perquè crec que som l'última visita que fareu avui, en este festival tan xulo que esteu fent. Havíem pensat en fer una cançoneta del diluvi, val? Que volem dedicar a totes i tots que esteu ahí, pendents de nosaltres, i que des del primer moment sabeu que ens heu donat sempre el suport al diluvi. I no sé, i estem molt agraïdes. I per això vos volem regalar esta cançoneta, val? Que es diu... Ho dius tu? Com es diu? Ho dius tu o jo? Diu-ho tu? Vale. Anem a fer-hi tu sols tu, vale? Perquè aquesta cançó, a més, la lletra és de Majo Domènech, que va ser una de les que va formar molt de temps part del Tio Cuc, del casal, va estar molt vinculada,
i igual que nosaltres, el diluvi, i no sé, mos fa moltíssima il·lusió dedicar-vos-la a totes i tots, i si voleu cantar-la amb nosaltres ja ho sabeu, Així anem a estar donant-ho tot. Així que res, jo vaig agafar la bandúrria i tot, vale? Dani la farà en el timple perquè sabeu que s'ha ensenyat a tocar de tot. Ha tingut ara molt de temps. Bueno, això d'ensenyar-me... M'ha ensenyat a marranejar. Bueno, però anem a marranejar i tu sols tu. Vale, pues anem a fer i tu sols tu per a totes. I res, espero que la canteu amb mi i que sapigueu això, aquesta cançó és molt xula, la lletra és superempoderadora i totes aquestes cuquetes que esteu escoltant-la sereu els referents del demà. Així que per a totes vosaltres, una besada ben gran. I tu sols tu. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Emancipada de qualsevol dolor, vas eixir amb l'alegria de qui no té por, de qui sap que el lema, de qui sap que el lema serà millor. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Alliberada a qualsevol espai, no deixaràs que ningú t'ature mai. Seràs l'estel que guiarà, seràs l'estel que guiarà la llibertat. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Eres la forta tempesta d'abril, un oas llamats per tus enemics. Eres la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oas llamats pels teus enemics, l'espurna que brilla a la nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Aquella que vas voler ser, i tu sols tu. Molt bé, bueno, cuquets i cuquetes, moltes gràcies i ens veiem pronte. Ens acomiadem des del poble de les Rondalles, no? Des del poble d'Enric Valor. Una abraçada ben gran. Adeu. Adeu, fins aviat. El País Valencià és un lloc fantàstic. Ara sí, amics, ja anem de tornada cap al casal. Mireu, mireu si hem corregut terres.
chico, que bé que t'has trobat Hola, tu. Helena. Hola, Helena! Vaja bandido, se ho heu passat superbé, Hem vist un espectacle de circ i també hem conegut un mag màgic. I mira, Helena, mira quin instrument més bonic. Mare, quin instrument més xulo, Cuquet. I hem cantat, escoltat històries i hem conegut un pirata que vivia a l'illa. Ai, mare, quanta cosa, quin viatge més divertit. Cuquets i cuquetes, espero que vos hagi agradat moltíssim aquest viatge i que ho hagueu gaudit. Bona cosa, recordeu que diumenge vinent, dia 7 de juny, vos espera la segona edició del Cuquet Fest. Bueno, i sabeu que tenim un sorteig obert, veritat? Per si no vos heu assabentat, podeu participar molt fàcilment. Vos estem demanant que ens envieu una foto del vostre llibre favorit en valencià, que podeu eixir en la foto o no, com millor vos vinga, i que es veja clarament el títol de la portada. Al Facebook del casal trobareu un formulari de participació on haureu d'afegir la foto i les vostres dades, val? I amb totes les imatges que rebrem farem una super biblioteca virtual i amb tots els llibres sortejarem un lot de llibres superxulo. Teniu de temps fins al dia 5 de juny. No feu tard, afanyeu-vos. I podeu enviar-nos les fotos dels vostres instruments musicals del taller de la Resonante i el vostre globus aeri, que segur que va quedar fantàstic. I els dies vinents estigueu ben atents al Facebook del casal, que tindrem sorpresetes. Ens veiem el proper diumenge a les 10:30 amb un altre viatge imaginari superxulo, carregat d'activitats, de música, de màgia, d'espectacles i, sobretot, molta il·lusió. Adeu, cuquets i cuquetes, ens veiem molt pronte. Adeu, adeu, amics. Fins pronte. Si veus la bolangera, parla valencià. Si et trobes amb cigroner, parla valencià. Amb Pinotxo o amb Mafalda,